Tres homes i una dona, com sempre. Ha quedat guapa, eh? Ai, ficarón! Un capote de granatiero, alegre como una rosa, que te abría ante el toro igual que una mariposa. Capote de valentía, de su vergüenza torera, que a su cuerpo te ceñía lo mismo que una bandera. Capote de granatiero. Ara sortirà el Joan de direcció i li va... Els meus pares m'han donat tant, que les figues són verdes, Ara m'has tocat la figa. M'agradaria saber per què t'has quedat. Cabron. Doncs vols saber-ho? Perquè em caus tan malament que em volia donar el gust de fotre't. Era això, no? Era això. bailando, me paso el día bailando, y los vecinos mientras tanto no paran de molestar. Perquè estan com una puta cabra, tio. Quan t'ho explico no t'ho creuràs. A casa teva no se'n menjaven de faves.